EbreHub, una nova empresa dedicada a la tecnologia del dron nascuda a Deltebre. Formada per 4 enginyers joves, és una empresa pionera de la tecnologia radiocontrolada a les Terres de l'Ebre. EbreHub ofereix trobar solucions a mida adaptant els seus drons per cada cas. No es tanca a cap sector, vol implantar-se dins de l'agricultura, el rescat o el món audiovisual. I l'empresa té el servei de venda, distribució i reparació de drons. És que el dron aquí al nostre territori pot tindre un potencial molt, molt gran que avui en dia ni el sabem fins on podem arribar, i la veritat és que nosaltres ens volem centrar molt en tot el tema agroalimentari, com has comentat, i també molt en el tema de rescat, búsqueda i salvament. Són dos grans àmbits que tenen molt on pot el dron tindre un recorregut. Una de les altres vèrtebres d'EbreHub és la formació professional, ja que compta amb convenis amb autoescoles homologades per l'Agència Espacial Espanyola. L'impacte és brutal. És a dir, nosaltres, per això, el puntal és la formació de l'empresa, perquè ara mateix dins de l'empresa només som 4 que estem formats amb llicència per poder pilotar aquests aparells. Clar, estem parlant de que tenim molta gent, ja fa setmanes, abans de fer la presentació oficial de l'empresa, que estem tenint contactes amb empresaris i en sectors agrícoles del territori, que estan moltíssim interessats en aplicar aquesta tecnologia a les seves empreses o als seus camps, als seus cultius, i clar, necessitem gent. El director general d'EbreHub, Eric Esteban, ha avançat que estan a punt de firmar un contracte amb una empresa puntera de tecnologia de drons de Xina, i ha afegit que aquest acord els permetrà ser l'única empresa d'Europa que podrà exportar aquesta tecnologia a nivell nacional i internacional.